En aquest videotutorial veurem com funciona alguna altra eina de l'ortografia i gramàtica, que és la correcció automàtica. Si venim aquí a Eines, teniu un apartat que és correcció automàtica, que pot ser en teclejar. Això és quan ens canvia, per exemple, la primera lletra després del punt per una majúscula, o ens canvia alguna falta d'ortografia, ens la corregeix automàticament. Llavors hi ha diferents opcions, en teclejar, fer-ho quan nosaltres vulguem o aplicar. I aquí tenim les opcions, veurem una miqueta tota aquesta pantalla que és el que hi ha. En aquestes opcions de correcció automàtica hi ha diferents pestanyes. Les opcions aquestes depenen de quin idioma estiguem veient, no es veuran les mateixes coses en espanyol, de fet no tindria sentit. Per exemple, aquí en espanyol tenim, a part de tots aquests símbols, que si escrivim aquests símbols ens canviarà per aquest altre, doncs tenim que, i això són com emoticonos, que aniria escrivint, espereu que baixi una miqueta més, que aquí trobaríem, doncs per exemple, si escrius porqueu, escriurà porqué, si escrius problema, escriurà problema, si escrius PM3, el 3 te'l ficarà dalt, pingüino, doncs pingüino amb dièresi, clar, això és castellà. Si nosaltres canviem i ho fiquem en català, veureu que surten unes altres paraules. Aquests els símbols sí que són bastant similars, potser no hi són tots, però n'hi ha bastants. Això vol dir que si tu escrius, per exemple, dos punts, abocat, dos punts, et dibuixarà un dibuixet d'un advocat. O bacó, bacon, doncs fas dos punts, bacó, dos punts, dibuixarà un bacon. Igual hi ha per aquí parauletes, una mica més a baix, doncs si escrius ningú sense accent, ell sol et ficarà ningú amb accent. Aquí, si nosaltres trobem que hi ha alguna paraula que hauria de reemplaçar-me-la, perquè jo sempre l'escric malament, em descuido l'accent o alguna, podríem afegir-ho, podríem afegir la paraula. Doncs que si escric vela amb B alta, m'escrigui vela amb B baixa, i l'afegeixo. I automàticament, veieu, me la col·loqué en el lloc. Que després te n'adones que no hauries d'haver afegit, sempre pots venir aquí i suprimir-la, i ja està. Doncs seria una miqueta, Fixeu-vos que això són cerques. Si jo ho provo, per exemple, canvi i que em fiqui canvi. Veieu, ja veureu. Si jo escric canvi, pam, automàticament m'ha ficat la majúscula i m'ha canviat la N. Ho heu vist, ho torno a fer. Canvi amb B, a la que faig l'espai, que és quan jo li dic que he acabat la paraula, pam, em fica la N. Veieu, això serien les opcions de correcció ortogràfica. Aquesta seria la pestanya del reemplaça. Aquí en excepcions tenim abreviacions i coses que nosaltres no volem que ens corregeixi o que ens canviï. Això es poden afegir manualment o el que vulgueu, només és per tenir-ho. Aquí a la pestanya aquesta d'opcions teniu les coses que ens corregirà automàticament. Si s'ha d'utilitzar la taula de reemplaçament, si directament no voleu fer-la servir, doncs no la marqueu directament. Aquí reemplacen modificar el text i això corregeix automàticament mentre s'escriu. Són les dues diferències. Doncs que si escrius dos asteriscos una paraula et faci negreta o dues ratlles et faci cursiva o si... Si ha de reconèixer les URLs, això que ens ho pinti de blau i ens ho subratlli és perquè ho tenim marcat que ens es reconegui. Si a nosaltres no ens agrada que ens faci això, ho podem desmarcar i ja no ens reconeixerà una URL, per tant no la pintarà de blau i la marcarà subratllada. I aquí teniu moltes coses que es poden canviar. Aquí a la pestanya d'opcions de la llengua tenim altres cometes i cometes dobles i cosetes així. I aquí a la compleció de paraules tindríem les paraules que són molt llargues que automàticament, quan ja les hem escrit una vegada, les va recollint aquí. Si ho habilitem, les paraules que facin un mínim de 8 dígits ens les anirà recollint aquí de forma que la segona vegada que les escrivim ja no les podrem escriure directament. Fem una prova. Si jo, per exemple, escric papallona i ara torno a escriure, aquesta té més de 8, no té 8, ficarem papallones, espera, papallones, i ara, en teoria, veieu, ja em marca papallona i papallones,
Llavors, si jo no vull acabar-la d'escriure, només quan em surt el cartellet, si faig un intro, ja me l'acaba d'escriure ella. Doncs això vol dir que aquesta paraula, si jo vinc aquí a les eines i a les opcions de correcció automàtica, aquí veieu que ja tinc papallona i papallones, i totes les paraules llargues que anem fent doncs s'aniran afegint. Si alguna no la vull, sempre la puc agafar i suprimir-la. Aquesta no me la fiquis perquè em vaig equivocar escrivint i sempre em surt malament, doncs vens aquí i ho arregles. També podríem retocar això, i també podem, és l'accepta, jo he fet intro perquè se m'acabi d'escriure, podríem canviar-ho. Això només us ho explico perquè ho sapigueu i tingueu coneixement, no farem cap exercici ni cap cosa, només és una miqueta de refresc de tot aquest contingut. I això és tot.